El Roig Ferrari envairà el circuit de Cheste durant el cap de setmana. L'escuderia italiana ha volgut tornar a la Comunitat Valenciana a disputar les seues finals. Fernando Alonso i Massa també rodaran pel circuit. Per segon any consecutiu, la família Ferrari ha triat el circuit Ricardo Tormo de Cheste per a posar el punt final a la temporada amb una gran festa. Des d'avui fins diumenge, els fans de la firma italiana podran disfrutar d'estes autèntiques joies de la velocitat que competiran en les diferents categories, com també dels productes oficials de l'escuderia. Avui l'activitat al paddock ha sigut frenètica. Els operaris s'afanyaven a tenyir de roig el traçat per a fer les delícies dels aficionats. Si te gusta el mundo del motor y Ferrari, yo creo que es único ese espectáculo. Lo que més m'agrada els cotxes, són increïbles. Tots els Ferrari, no he vist mai tants Ferraritions en la meva vida, però ja no els cotxes estos de Fórmula 1, sinó els cotxes de Ferrari. Dos convidats il·lustres com ara Fernando Alonso i Felipe Massa arribaran a València dissabte de vesprada, on assistiran a un sopar de gala. Diumenge rodaran amb l'F10, el monoplaça amb el qual l'Astúries s'ha proclamat subcampió del món. El Roig Ferrari envairà el circuit de Cheste durant el cap de setmana. L'escuderia italiana ha volgut tornar a la Comunitat Valenciana a disputar les seues finals. Fernando Alonso i Massa també rodaran pel circuit. Per segon any consecutiu, la família Ferrari ha triat el circuit Ricardo Tormo de Cheste per a posar el punt final a la temporada amb una gran festa. Des d'avui fins diumenge, els fans de la firma italiana podran disfrutar d'estes autèntiques joies de la velocitat que competiran en les diferents categories, com també dels productes oficials de l'escuderia. Avui l'activitat al paddock ha sigut frenètica. Els operaris s'afanyaven a tenyir de roig el traçat per a fer les delícies dels aficionats. Si te gusta el mundo del motor y Ferrari, yo creo que es único ese espectáculo. Lo que més m'agrada els cotxes, són increïbles. Tots els Ferrari, no he vist mai tants Ferraritions en la meva vida, però ja no els cotxes estos de Fórmula 1, sinó els cotxes de Ferrari. Dos convidats il·lustres com ara Fernando Alonso i Felipe Massa arribaran a València dissabte de vesprada, on assistiran a un sopar de gala. Diumenge rodaran amb l'F10, el monoplaça amb el qual l'Astúries s'ha proclamat subcampió del món. El Roig Ferrari envairà el circuit de Cheste durant el cap de setmana. L'escuderia italiana ha volgut tornar a la Comunitat Valenciana a disputar les seues finals. Fernando Alonso i Massa també rodaran pel circuit. Per segon any consecutiu, la família Ferrari ha triat el circuit Ricardo Tormo de Cheste per a posar el punt final a la temporada amb una gran festa. Des d'avui fins diumenge, els fans de la firma italiana podran disfrutar d'estes autèntiques joies de la velocitat que competiran en les diferents categories, com també dels productes oficials de l'escuderia. Avui l'activitat al paddock ha sigut frenètica. Els operaris s'afanyaven a tenyir de roig el traçat per a fer les delícies dels aficionats. Si te gusta el mundo del motor y Ferrari, yo creo que es único ese espectáculo. Lo que més m'agrada els cotxes, són increïbles. Tots els Ferrari, no he vist mai tants Ferraritions en la meva vida, però ja no els cotxes estos de Fórmula 1, sinó els cotxes de Ferrari. Dos convidats il·lustres com ara Fernando Alonso i Felipe Massa arribaran a València dissabte de vesprada, on assistiran a un sopar de gala. Diumenge rodaran amb l'F10, el monoplaça amb el qual l'Astúries s'ha proclamat subcampió del món.